no tenim la capacitat econòmica, que no vol dir que no en tinguem les ganes d'arreglar el camp de les Mates, és a dir, aquesta és una reivindicació de l'Atlètic Olot, un club que treballa precisament en aquest camp i que hi estava arrelat i que actualment entrena en els camps del Morrot. Nosaltres sempre hem pensat que el camp de les Mates hauria de ser un camp no tan d'ús esportiu com els tres que ja tenim de futbol, que són els camps del Morrot, el del Joventut Sant Pere Màrtir i el camp del Sant Roc, que estan, hi ha dos que estan molt ben arrelats veïnalment, tant el de la zona del Pla de Dalt com el del Sant Roc, sinó que hauria de ser una instal·lació esportiva veïnal, és a dir, més oberta, que no vol dir que no hi pugui entrenar l'Atlètic Olot, però que també hi haurien de poder accedir tots els nanos, tots els joves, tots els adolescents que viuen en aquella zona de Sant Miquel, les Tries, que bé, és una zona faltada d'instal·lacions esportives, molts fan ús d'aquell camp que hi ha a l'altra banda del riu, en la zona de les Tries, allà al Club Natació Olot, però algun dia poder disposar d'aquest camp, doncs, per un ús més obert, doncs ens agradaria molt. El que no tenim és la disponibilitat pressupostària per fer-ho, perquè estem com estem i perquè el poc que tenim, doncs, com saben, i he explicat abans, ho tenim immobilitzat, no? Però bé, en tot cas, no seria en aquest moment la prioritat a dintre d'aquest 2020 de fer això, perquè no és el cas.